Bon dia al dematí, primer de tot, 27 de setembre del 2021, un dia menys per l'hivern, per la primavera i per l'estiu, i per la tardor de l'any que ve, i pels solsticis i els equinoccis, tots en general. Fa fred i calor, tot a la vegada, una mica com el Barça, que és tot a la vegada. Si sentiu veus de fondo, no passa res, sexto sentido, no, estan pintant l'escala. I com que l'escala dona aquí darrere, sentireu veus, o que canten, i aquelles coses que fan els pintors. L'empresa de pintors que hem llogat per fer l'escala es diu Pinturas Miguel Ángel. No te pintamos la Capilla Sixtina, però te quedarà l'escalera pepina. Bueno, i podeu pensar, que dolent, s'ho ha inventat. No, sí, m'ho he inventat. Ara, se m'ha acudit mentre estava fent, dic, deixa'm fer una rima. Pelea de gallos, batalla de gallos. Improviso rimes, soc un puto rapero, soc l'Eminem de Manresa, pel color de pell, sobretot, Doncs dilluns, i em notareu la veu una mica perjudicada, he anat de finde. Ja està, corramos un estúpido velo. I per altra banda, temes diversos no, el de sempre. El Barça, el volcà, la lava, els botellons, la Colau, té la culpa de tot. Ja està, és el que hi ha. Vale? Adéu. Bueno, no, ho desenvoluparé una mica, però és el que hi ha. Barça, aquest tema s'ha de tocar. Bueno, que també han dit que el tema del bisbe Novell, el de Solsona, el recordeu? Que, hòstia, que fotrem del bisbe Novell, que si... que ho ha d'acabar d'explicar tot, que no sé què, el Vaticà diu que no, que millor un silenci, ara diu que l'han vist a Montserrat i que la seva companya anava a missa tranquil·lament, em sembla bé també que vagi, si va a missa ja està, ja hi pot anar. Que dic jo, que el tema del bisbe s'ha de tocar, i que bisbe i tocar la mateixa frase ara poder no ha quedat massa bé, poder quedar millor al meu cap, això. Però bueno, res, solsonins i solsonines, gràcies, molt agraït perquè a partir d'ara suposo que a Manresa tindrem bisbat, catedral, la seu de Manresa serà catedral de Manresa, tot això que perdeu, o guanyeu, un greuge històric, que si bisbat a Vic, bisbat a Solsona i Manresa, que és la gran capital de la Catalunya central, no tenia bisbat ni catedral, suposo que ara, si el bisbe, em sembla que quan s'empadroni aquí a Manresa, el bisbe automàticament ja es fa bisbat i la seu és catedral. Que no sé si amb el dret canònic funciona exactament així, però ja em sembla que allà a l'Ajuntament tu ho emplenes, soc bisbe, m'empadrono i vostè vol fer bisbat a Manresa? Sí, pum, la seu, passa catedral, a més el 2022, l'any que ve tindrem el Camí Ignasià i tot. Manresa, entre el de l'Ashley Madison, que és la ciutat més infidel, i que ara té un bisbe que, clar, ha sigut infidel a l'església, igual, hòstia, puta, estarem al màpat de tot, igual que amb el TDK. Baxi! TDK. Si ets de Manresa, el Manresa és el TDK, igual que el carrer dels Esquilets és el carrer dels Esquilets. Ja li poden posar Joan Baptista de la Salle, que van haver de refer el de Llonses i van haver de posar Antic Esquilets, AK Esquilets. La gent de Manresa, Esquilets. I Sant Domingo. No ens toqueu els collons, els manresans de tota la vida, que porto 49 anys vivint a Manresa. Estàvem parlant del Barça. Barça. El Barça ha passat de ser púrria, de perdre-ho tot, ara mateix ja opta a Lliga i Champions. I hasta a fer fora el PSOE del govern. Si molt m'apures, Ansu Fati amb el 10 a l'esquena, substitut de Sánchez. Peter Sánchez. Ansu Fati, aquest nano que té 18 anys i que tothom li ha fotut una pressió a l'esquena, que ja camina així, pobre. Però el que diu que en 10 minuts va sortir, li van fer un penalti que no van pitar, va fer no sé quantes jugades, va fer un gol. Jo vaig estar escoltant a la ràdio i han passat de... Ai, aquest Barça, vamos a ganarlo todo. Messi fuera. I a prorratejar. Si Ansu Fati és capaç de, després d'un any, fer un gol en 10 minuts, el proper partit, jugar uns 90 minuts, farà 9 gols. 3 hat-tricks. Hat-tricks són 3 gols, per qui no ho sàpiga. I a més t'emportes la pilota a casa. Amb 3 hat-tricks t'emportes 3 pilotes a casa. Pito i una pelota. En la xochona. S'emporten la pilota a casa, els jugadors que no en tenen prou guanyant 10 milions d'euros, que després encara els hi donen la pilota. Messi deu tenir una habitació només amb pilotes. Bueno, la seva quan se'n va a dormir, suposo, no? Si dorm com jo... Bueno, és igual, deixem-ho estar. Som així, els del Barça. De que estàvem perduts i que era una merda, a que ja hem guanyat. Fins que, està clar, aquesta setmana juguem amb el Benfica, que no és el Llevant, i ens torni a fotre un parell de golets. I llavors tornem a ser una merda, i Sergi Roberto, i no sé què, i no tinc res en contra de Coutinho. M'encanta quan a la ràdio comencen amb no tinc res en contra de Coutinho, que és l'equivalent a fa uns anys de jo no tinc res en contra dels maricons. I es deia així. I llavors sortia algú i deia, hasta tinc un amic
que ho és. Jo hasta tinc algú que li agrada el Coutinho, no tinc res en contra del Coutinho, però, i llavors el rajaven d'ell. No, i de Sergi Roberto tampoc, ni de Riqui Puig, que no l'he vist a jugar. És boníssim, són boníssims els comentaristes de ràdio. Sembla ser que Barcelona, ciutat, ja no el club que representa, perquè l'Espanyol és de Cornellà, sembla ser que Barcelona ha optat per un model de turisme de Lloret, que Lloret se l'han tret de sobre perquè hi tenien molt merder i al final Barcelona han dit, home, aprofitem el know-how, ara que està tan de moda dir qualsevol cosa en anglès, know-how, saber com, allò que... Tu ja saps com es munta un botellón, no? A la platja, que Barcelona té platja i és més gran, agafem el know-how de Lloret. Hey, let's go to Lloret, hey, let's go to Sitges, David Line, portem-lo a Barcelona. Si a més hem d'ampliar ara l'aeroport al Prat Josep Tarradellas, que ara quan vas a l'aeroport ho diuen tot, benvinguts a l'aeroport al Prat Josep Tarradellas. Benvinguts a l'aeroport Josep Tarradellas, Barcelona, al Prat. Deixa-li un nom, deixa-li que collons, sembla de la reialesa. Doncs ara que ja sabem com es feia Lloret per liar-la parda, deixar-ho tot destrossat i fer unes nits de merda, agafem aquest model, però fem-lo a l'engròs, fem-lo a Barcelona. Això és com les fusions de dos bancs, que són una merda, que queda una merda grossa, però agafa un botellón de Lloret, fot-lo a Barcelona i la lies. Que, per cert, que diu que la culpa és de la Colau. Si tu poses la culpa és de la Colau i va qualsevol altra frase, tot. Tu pots dir qualsevol cosa i la culpa és de la Colau. Els botellons són culpa de la Colau. A veure, jo no dic que no hi hagi una certa permissivitat en deixar sortir 50.000 persones al carrer i veure fins que cauen desfets a terra. Però la culpa de que siguis imbècil només és teva, Paulo Coelho. Culpar de Colau, de la imbecilitat de la gent, que veu fins a caure amb un coma etílic, o que roba mòbils, o que trinxa els aparadors, això jo, i no sóc de la Colau, primer que no sóc de Barcelona, no voto els comuns, ja em coneixeu, però la culpa és de cadascú. Cadascú sap l'imbècil que porta dintre, i que aquest imbècil quan va borratxo encara ho és més. Doncs cuidado amb això, si tu vols sortir un botellón, beure, no sé, no trinxis res, bueno, és igual, ara ens tornem a posar amb tema boomer, però és igual, és per trencar una llança, ja no a favor de la Colau, sinó a favor de la imbecilitat del món, i de culpar els altres de ser imbècil, que bé, això és culpa dels pares, això és culpa de la Colau, això és culpa del govern, jo no sóc imbècil, jo sóc una meravella de persona, no la lio mai, però dame mi mòbil o te mato, cabrón. Bueno, que veig una foto del diari, de l'Illa i de l'Iceta, que sabeu, els del PSC, i penso, i Messi, que no surt de cap foto, el van fitxar al PSC ara fot 4 dies i no surt Messi a cap foto, està lesionat, diuen, però, com? PSG, bueno, el mateix, però deu ser gallec, no? Partit Socialista Gallec. Paris Saint-Germain, futbol. Que em pensava que el Messi s'havia passat a la política. Sentint-lo parlar d'aquella manera tan eloqüent, pensava, igual és que quan va deixar el Barça, jo pensava que havia anat al PSC, com que ja no l'he vist mai més, o que diuen que fan els partits del PSG a l'Esport 3. Em penso, que no cal que pirategeu i us entrin 30.000 arxius porno a l'ordinador per veure un puto partit del Paris Saint-Germain, que l'Esport 3 ho fa, que el Piqué em sembla que els ha cedit els drets. Bueno, cedit, qui diu cedit, diu, págame algo, quédate al cambio. Perdoneu aquest incís, però tenia un tema que m'havia quedat, una cosa que havia pensat, això quedarà molt guai, res, que us he dit que parlaria del volcà, no he parlat del volcà, de la Palma, que va molt lent, saps allò que vas veient que se t'està a punt d'endur les pertenències mica en mica, és la mort en vida, allò d'anar veient... Bueno, res, que se m'acudia que he pensat que el volcà de la Palma és exactament el mateix que els trimestres d'IVA pels autònoms, que veiem que se'ns emporta la vida mica en mica. Ja està, ho havia de dir perquè ho tenia aquí al cap i si no ho treia, explotava, com el volcà. Un Déu sagrat, va, seguiu amb el vídeo. I que diu que els alemanys, és el tema estrella, que hi ha hagut eleccions a Alemanya, com que no hi ha protes eleccions aquí, ara hem de seguir les eleccions d'Alemanya. Que si a Alemanya han guanyat uns, els altres, que no sé què, no teniu ni idea de com funciona la política alemanya, i jo tampoc. Per tant, hauré de fer un símil aquí. Diu que allà hi ha unes coalicions que les fan pels colors que té cada partit. Hi ha la coalició semàfor, verd, groc i vermell, hi ha la Jamaica, la Kènia, sembla el puto Starbucks a Alemanya ara mateix, amb la col·lecció de cafès. Falta col·lecció en Colòmbia. Doncs resulta que, per qui no tingui ni puta idea de com va la política, que portava 16 anys governant el PP, però la Merkel era del PP. La Merkel era del PP.
que no era el Casado, no, però era del PP, la Merkel, que, per si no ho sabíeu, i que han guanyat els socialistes, després de 16 anys, que ara ha guanyat el PSOE i que han fet fora el PP, i que potser una coalició que al final faran un tripartit, i que han dit que segurament no hi haurà govern fins a Nadal, que la Merkel encara s'hi menjarà els torrons i poder farà estar el discurs, que serà un discurs de comiat, m'imagino jo. O sigui, han exportat el model català de tripartit de fa uns anys i de no formar govern fins al cap de 3 mesos. Ens semblava que estàvem tan malament i el loro que deia a la porta que no estàvem tan mal. Encara us diré més, a Noruega han obert tot en un cap de setmana, tenien tantes ganes de sortir els noruecs, els noruecs, que no són latinos, que l'excusa d'aquí sempre és que soy latino i el reggaeton, si el reggaeton no fa cap bo a la humanitat, però no crec que els noruecs, suposo que quan surten de festa allà, posen black metal, els hi surt Mayhem Immortal i surten de festa. Pues que l'han liat molt també, que si uns botellons, i botellón a Noruega no és un botellón a Barcelona, que s'han de tenir ganes de fotre un botellón a Noruega, tampoc ens enganyem, i que deuen haver cremat esglésies en comptes de trencar paradors, que l'han liat aquest cap de setmana, i són noruecs, o sigui que aquesta excusa dels latinos ja no serveix. Però què és aquesta merda? Vinga va, aneu a treballar una mica, que queda tota la setmana. Adéu, Dios.